Més que inventar-nos els records, el que solem fer els humans són dues estratègies diferents. La primera és el que podríem dir una distorsió dels records. El que fem és acomodar els records d'una forma, diguem-ne, que se'ns ajusti a un determinat model. L'altre que solem fer és omplir aquelles lacunes nèmiques amb un contingut que els hi doni sentit. El fet d'inventar records implicaria una voluntat concreta de generar un tipus de record, i això bàsicament ja és una funció cognitiva que implica planificació. Però el que sí solem fer els humans és distorsionar records, de manera que o bé els haguem d'ajustar, com deia, a un patró determinat, o bé omplim d'una forma quasi imperceptible aquests buits o aquestes llacunes per tal que el record tingui una forma adequada. De fet, els nostres records no solen ser una reproducció 100% fidel del que va succeir, s'hi acosten, però amb unes certes distorsions o diguem-ne, afegitons que ens permeten donar bona forma als records.